Aquest divendres s'ha celebrat a Balaguer la Gincana Maratoriana, una activitat per als escolars de segon de primària on es consciencia de la importància de practicar exercici físic i activitat física amb uns hàbits de vida i alimentaris saludables. Una activitat que es va iniciar fa 6 temporades i que està adherida de forma permanent al Pla de Dinàmica Educativa per als escolars, com dèiem, de segon de primària, i que ha estat dinamitzada un any més a través del personal del Departament d'Esports de la Paeria i amb el suport de l'Àrea d'Educació de la Paeria, el Centre de Recursos Pedagògics de la Noguera, i ha comptat amb la col·laboració i la participació de tots els centres escolars de la ciutat. A 2:15 del matí, el Paen Cap ha donat la benvinguda als 210 infants participants, que seguidament han practicat esports com el futbol, el voleibol, el tennis o les curses de relleus. Aquesta activitat cerca la conscienciació i la solidaritat mitjançant un esdeveniment de caire lúdic i esportiu. Ho explica Albert Marbà, tècnic d'esports a la Paeria. L'objectiu en si el que era promoció dels hàbits saludables. En els hàbits saludables avui en dia s'estan treballant moltíssim i hi ha moltes vessants i molts agents que poden derivar d'aquests, ja sigui la son, ja sigui el que són els hàbits alimentaris, ja sigui el que és la promoció de l'activitat física i l'exercici físic. I nosaltres avui principalment aquí el que farem és treballar amb aquests alumnes de segon de primària de tots els centres, de tots els centres escolars de Balaguer, treballarem aquests dos hàbits. Treballarem el que és els hàbits saludables de l'alimentació i després també el que és l'exercici físic, aprofitant una miqueta d'activitats dirigides cap a el que és els esports col·lectius. Mai sense arribar a promocionar el que és l'esport directament, sinó que el que volem és una mica de disbauxa, una mica d'alegria, una mica de descontrol fins i tot, perquè els nens puguin tindre una mica de variants, una mica de coneixença de les diferents activitats i de les diferents variants que ens dona l'activitat física i l'esport. En la vessant saludable destaca també que tots els nens i nenes participants han gaudit d'un esmorzar saludable de forma gratuïta.